Així comença cada dia el Notícies Migdia. Avui, dia 21 de novembre, és el Dia Mundial de la Televisió. I en homenatge a aquest mitjà, us mostrem avui allò que habitualment l'espectador no veu. Aquest que veus és l'estudi número 1 de realització. I si m'acompanyeu, sortim de l'estudi de realització, passant per aquesta porta, obrim i entrem ja al que és el plató d'informatius, on espera Marta Montoya per començar ja el repàs a l'actualitat del dia. Aquí tenim a Miquel Salamanca, que ja es prepara també per fer els sumaris del temps. Entrem al plató, tenim els companys preparats també per començar aquest Notícies Migdia, en Xavi Bravo a punt per fer els esports també, i en Marta Montoya, que espera ja per començar aquest Notícies del dia. Marta, bon dia, podem començar? Bon dia, Joan. Podem començar? Comencem. Bon dia. Un ferri que cobria la ruta Algèria-Marsella ha rescatat de 9 migrants en alta mar i els ha traslladat. Ho hem vist a l'inici del Notícies Migdia. Avui és el Dia Mundial de la Televisió i és un dia per mostrar-vos no només el que veus des de casa vostra, sinó també la feina que es fa darrere, la que no es veu i la que fa possible que tot surti bé. En només un comandament, com aquest que veus, i pitjant el play, veus cada dia el resultat de tot això. La televisió és certament allò que vostès veuen a casa a través d'aquesta finestra, però són també moltes altres coses que no es veuen. Per exemple, això d'aquí és un plató de programes, però què darrere el plató del programa 5 dies, i per començar, passadissos molt llargs. A la dreta, per posar un exemple, el rerefons d'un decorat que simula una finestra, i si seguim una micona més, veurem novament tot el sistema elèctric que permet activar una macropantalla LED que està dins aquest plató. També a les entranyes de qualsevol tele hi ha un element troncal, una veu. Júnior, quina puntualitat! I també, rere els platós, l'arxiu, la memòria a llarg termini de la tele. Una cinta té una mitja de 3 hores i n'hi ha moltíssimes cintes, hi ha mils. Un departament germà de l'arxiu és documentació, són els bibliotecaris d'una televisió. Etiqueten tot el material audiovisual. Per tal que els periodistes, posteriorment, quan hagin de consultar, tornar a fer una peça, puguin veure aquelles imatges que els poden servir de suport. I els que acusen tota l'emissió són els de continuïtat. Apaguen l'incendi en cas d'una fallida tècnica. Nosaltres hem de tenir preparat unes promocions d'emergència i perquè la gent no vagi negre. Una televisió demana flexibilitat. A la reunió matinal d'antena ho saben. Els diferents departaments decideixen en funció de l'actualitat. Si han d'allargar algun programa, si l'han de cursar, si han de convidar determinada gent. I tot això afecta a tota aquesta gent que veus aquí asseguda. IB3 som 470 treballadors directes en una trentena de departaments, més les delegacions de les altres illes. L'autonòmic és possible gràcies a tots ells i a molts altres que, per economia de temps, no surten en aquest reportatge.